així muntat? Que t'encasillat, que és tot això, no? que està tan bonic. Pues això és sabó que faig jo en procés de secat. És sabó com s'elaborava antigament, no? A totes les cases. Jo crec que algunes de les nostres iaies encara fabriquen a casa, que seria més o menys com no? Sí, este és en oli reciclat, que és ara també una tendència aprofitar els residus i transformar-los en un recurs. Això jo ho gasto per a llevar a mà, sabatetes blanques, els drapells de casa, ho deixa tot impecable, i aquest és el que feien elles en oli gastat. Vols explicar-nos un poquet com és el procés? Pues tant per a fer uno en oli gastat com en oli cru, que el que així sol gastar és si tens molt d'oli d'anys anteriors i no saps què fer i tens les oliveres plenes altra vegada, o se t'està fent ràncid l'oli, el que fas, este sabó és el sabó en saponificació gelada en sosa càustica. Entonces, per un costat tinguem l'oli i per altre costat tinguem una quantitat necessària de sosa que es barreja en aigua. Entonces, la barreja de sosa i aigua es diu una lejía, un lleixiu, que el que fa és que produeix una reacció química al mesclar-la en l'oli i transforma l'oli, l'aigua i la sosa en sabó. O sigui, una vegada es fa la reacció química, ja no estan els ingredients inicials, sinó que queda transformat en altra cosa. I es diuen gelar perquè quan tu poses la sosa en l'aigua n'hi ha una reacció natural de que puja a 70 graus, entonces hi ha que esperar un poquet a que baixi a uns 30 o 40 graus, que es gele i ahí és quan fas la barreja, i és automàtic, tu barreges i automàticament es fa. En este cas, que gastes l'oli gastat, pues sí que és un poc més difícil, perquè igual aquest oli ja ha sofrit una pujada de temperatura, potser té un poc de restos de sardinetes o de farineta o de parrallat. Sí, qualsevol cosa que has fregit amb aquest oli. Entonces, quan tires a desmoldar-lo sempre crea com una part líquida, que és una part que no ha saponificat, que es coneix com a glicerina. Però és molt efectiu per a deixar la roba neta, i jo el que faig, en el cas d'este, que és el d'oli reciclat, després pese, i quan tinc 1 quilo de sabó, el ralle, i en 5 litres més o menys d'aigua calenteta, quasi a punt de bullir, el barrege i entonces ho faig gel. Com per a gastar de detergent per a llevadora, exacte. Molt bé. I bueno, per a les abueles és el millor sabó, és el que gasten per a les coses blanques. Sí, van començar així, després elles van anar incorporant que li tiren ja productes, perquè clar, van a començar a aparèixer productes en el mercat i elles ho tenien, però continuaven fent sabó i anaven millorant la qualitat del sabó que tenien, i elles a l'hora de fer-lo líquid sí que n'hi ha un altre format que vas fent-lo i vas deixant-lo ahí molts dies i menjant-lo poquet a poquet i va fent-se directament líquid, que també sé de moltes iaies que el fan així. Molt bé, entonces el procés, quan ja has preparat tota aquesta mescla, què continua, què seguís? El fiques en alguna espècie de molde? Bueno, primer mesclem els 3 ingredients que el transformem en sabó. En el meu cas el que faig és després donar-li algun tipus de propietat, o bé li poso aloe vera, o li poso una manteca perquè siga hidratant, o un oli per a pells delicades, o sigui, el pots, en aquest moment en què ja s'ha fet la traça, li pots posar algun ingredient més que vulguis personalitzar el teu sabó, i després el posaries en un molde, 24 hores, 24, 48 hores. I quan el desmoldem, a les 24 o 48 hores, jo t'hi gasto unes bandejes grans, i després el que fas, el primer pas és tallar-lo en tires. Igual el deixa un dia, que li pegui l'aire a tot, i després comença a fer una tira. De la bandeja gran vaig fent tires, torna a deixar un dia o dos, comestes, que tens en la mà ara mateix. I en això jo després ja d'ací van eixint-me les pastilles, poquet a poquet, perquè sempre que li fas un tall, la part de dins està sempre tendreta, exacte, li té que pegar l'aire, i conforme tu vas veient que ja més o menys està ja bé, ja vas avançant. I normalment el procés de curació del sabó són uns 40 dies per a poder-lo gastar, és a dir, ell continua la seva reacció química saponificant durant 40 dies, i als 40 dies ja té el pH que necessites i ja està sòlid i ja no el fa mal a la pell ni res. Molt bé, abans parlàvem del tradicional que
es pot gastar per a detergent de la llevadora, però ara estem parlant de sabó que poden gastar en propietats, no? Per al cos, per a... Més terapèutics. Això ja seria en un oli cru, de millor qualitat possible, més bo és el sabó, encara que pots gastar qualsevol tipus d'oli. El que canvia seria la quantitat de sosa que li poses, però com si tingueres oli de girassol en casa i volgueres gastar aquest oli, també podries fer sabó d'aquest oli. I en la part de l'aigua, que és la que barreges en les soses, pots gastar una infusió. Pots fer una infusió de timonet, pots fer una infusió de romeret, de lo que tingues en... No es desperdicia res. No es desperdicia res i damunt el dona molt de joc a la creativitat. Que bé. És com la cuina, doncs vaig a fer el biscuit de no sé què, i si li posa nous? Doncs això és igual. I si li posa això? Doncs vas creant i ahí està lo bonico, no? En anar variant. Que xulo, i quanta cosa que aprendre. Si hi ha algú interessat en aprendre una miqueta més sobre això, pot seguir un poc les teues xarxes, de quan en quan fas algun tipus de taller... Este estiu he començat a fer tallers, que estos són els sabonets que fan en el taller. M'he donat compte que s'agrada molt jugar en òxids per fer colorets, i sí, normalment quan faig algun taller ho comunique, faig un cartellet i comunique que el faig per a que la gent puga fer-lo. Ara en tinc un en Guadasséquies, que m'han buscat les ames de casa d'allí i l'Ajuntament per fer-lo allí. I el que sol fer és el tradicional d'oliva, després fem una, per exemple, que li clavem a l'oe, que l'oe seria una part d'aigua més, i modifica la formulació en l'aigua, i un altre que potser li clavem alguna manteca, entonces modifica la formulació d'oli perquè tingui una idea de com. Si algú està interessat, pot o bé o estar atenta quan s'iniciïn els tallers, o si són un grup, com este cas, contactar-te i dir: «Ei, Raquel, que anem a fer un taller en este poble, vine-te'n a ensenyar-nos com es fa això». Sí, de fet, una cosa molt curiosa, em van cridar unes xiques que eren muntanyistes i em van dir: «Nosaltres que som un grup de xiques i volem que mos facis productes per a la muntanya, que mos ensenyes a fer-nos els productes que nosaltres podem necessitar a l'hora d'anar a fer excursions». I jo vaig dir: «Pues clar que mos ensenye, digueu-me què heu pensat i quedem un dia i jo prepare diferents formulacions de diferents productes que necessiteu i vos ho faig, o sigui que el que vulguin». Molt bé, molt bé. Només han de contactar-me. I si es dona el cas de que qui està veient ara això que estem gravant, no li, com dirien els catalans, li fot molta mandra, no? Li dona molta perea fer res, pot comprar-te el sabó a tu també, no? Perquè entenc que tot això és per a vendre'l. Sí, tot això és per a vendre'l, sí, per als mercadets, sí. Tens la tenda així a Carrícola, a casa, poden vindre o inclús per internet demanar-te, no? Sí, faig també un repartiment setmanal que el faig en pobles de proximitat, però bueno, agarra a la Vall d'Albaida, a la Safor, la Canal de Navarrés i ahí en Alcoi també. I això, també poden aprofitar-me i fer-me l'encomanda per a aquest dia, que jo també em va bé despejar-me i eixir del poble i pegar una volteta. Genial. I entregar productes. Molt bé, doncs ara ens quedem un ratet per així, veient a veure com talles un poquet el sabó. Vale, mira, ara justet tenia això per a tallar. Esto és un invent d'un amic que entre el meu amic i jo el vam fer, sobretot ell va tindre la idea i la veritat que em va molt bé. M'estalvia molt de temps. Mira que bé. I ja està. I ja tens ahí les pastilletes. I ja estan. Que bonic. Sempre m'agrada pegar-los un toquet, saps? Perquè clar, com el dones compte, aquesta part està més tendra que les altres dos, que s'ha pegat ja l'aire. I ara altra vegada. Ara sí que el netegem i tornem a fer. Abans ho feia en talladors, en ganivets, i la veritat que perdia molt de temps i a poc Molt bé, doncs jo crec que així deixem el vídeo. Mos quedem treballant una miqueta, en Raquel. Molt bé, ajudeu-me, que n'hi ha feina. Adeu.